Què tal, enganxats, com esteu? Avui és un dia gran per la televisió. Avui ens trobem a la 23a edició dels Premis Zapping. Si voleu saber què ens han dit tots els premiats, és molt fàcil, enganxeu-vos. 5, 6, 7, 8. Nada, muy agradecido de verdad, porque al final aquí te das cuenta del cariño del público, ¿no? Y de lo que ha conseguido un formato como OT, ¿no? Que es un poco lo que decía ahí, que todo el mundo pensaba que ya había desaparecido, pero ha vuelto y ha vuelto con energías renovadas y con verdad, ¿no? Que yo creo que es lo que hace falta también en la tele, ser normal, como han sido nuestros chavales, y eso es lo que ha traspasado la pantalla. Y también por España Directo, por supuesto, porque es un programa que ya lleva muchos años, que trabajan a diario nuestros compañeros en la calle, pasando frío con la nieve, son todoterreno, y al final, bueno, la suma de los dos programas ha hecho que yo hoy pueda estar aquí y que nos llevemos este premio. Como es tan de verdad, ha ido de menos a más, ha ido enganchando a la gente y hemos conseguido pues crear algo así, ¿no? Tan chulo. Me pregunta, ¿vas a presentar tú la segunda edición, 2018, tal? Y digo yo, hombre, yo espero que sí. A mí nadie me ha dicho que no, tampoco nadie me ha dicho que sí, no, pero entiendo que sí. Y sí, claro que me gustaría. No, yo creo que ya tenemos que ser los mismos, la familia tiene que ser la misma, y si alguno cambia que sea para mejor o porque le venga la vida de otra forma, ¿no? Pero sí que tengo muchas ganas y de implicarme al máximo también, será diferente, son otros chavales y chavalas, pero bueno, ya veremos qué pasa. El cariño le vamos a poner el mismo, seguro. Molt feliç i molt content, per tothom. Primer per tot l'equip, perquè som molta gent que estem a darrere d'això i em fa molta il·lusió, especialment per ells, perquè s'ho mereixen tot. Sense ells jo no faria res del que faig. Jo intento ser sincer, intento explicar les coses tal com les sento, no? M'agrada dir que hi ha una única persona a la que no pots enganyar a la vida, i aquesta persona és la càmera. Així que intentem, tots els que estem darrere del programa, fer-lo amb tota la sinceritat que podem i amb tota la il·lusió, i a partir d'aquí, doncs, si la gent ens respon, la gent ens mira, a la gent li agrada el programa, doncs res ens fa més feliços. Hi ha moltes maneres de fer televisió i totes són molt lícites. A vegades se m'apareixen possibilitats de fer altre tipus de televisió, però m'agrada poder fer la que a mi em sembla que haig de fer, o la que a mi m'agrada fer, o potser la que, no sé, el destí m'ha deparat fer. Per nosaltres és un honor i és un reconeixement, és un premi al qual no ens havíem presentat, la qualitat i els valors de l'ofici de viure, és un reconeixement a una feina que va contracorrent. L'ofici de viure, tant en la versió de Catalunya Ràdio com ara a TV3, ha tingut molt bona acollida, malgrat que és un programa que no estimula les picabaralles dialèctiques, que no jutja ningú, que no critica, en què no hi ha violència verbal, que està a favor de la bondat, de l'altruisme, de tots aquests valors. Per tant, que això es premiï, a més, amb el subtítol, com si diguéssim, de la qualitat, per nosaltres és un honor i ens anima a continuar endavant. I els resultats han sigut molt bons i l'acollida també. Per exemple, un programa com la meditació, com el dedicat a la meditació, va tenir moltíssima audiència i moltes descàrregues a internet, cosa que demostra que hi ha una demanda real de continguts per viure millor. Traspassar un programa consolidadíssim com era l'Ofici de Viure a la ràdio, traspassar-lo a la televisió ha sigut un repte, però ens n'hem sortit i crec que ens n'hem sortit bé.